Germana, gran hermano, sí, que no marxi. Ara sí que estem a dins. L'escurçó, escorpí, a dalt de la muntanya hi havia un escorpí. Oh! Sí. I avui... Sí, senyor. Avui, quan venia cap aquí, cap a la tele, he pensat, dic, escolta, mira, saps què faré avui, eh? Digues. Avui, això, eh? Home, avui m'he portat el meu col·leguilla, eh? Sí, Maco, el meu col·leguilla, eh? Oh, sí, mira'l. Un dels set ananètics, eh? Un dels set. Quin és? Dels set petits, eh? Quin és? Maco, És el Joiex, aquest, és el rialler, el que tot el dia riu. Iama. Perquè m'he trobat un telespectador nostre que em deia, escolta, Germán, quan dius el número de telèfon, doncs gesticules molt, fas gestos amb la boca. És que sí que és ben cert, eh? Sempre amb aquesta... Doncs sí, és ben cert, eh? És que... Sí, senyor. Que gesticula tot el dia ho fa, no? Ja m'ho deien, doncs, quan era petit. Nen, no facis aquests gestots amb la carota, eh? Bueno, és la que hi ha, nen, eh? Lucky Eye, eh? 905015304, no ho sabem, tampoc, eh? És quan va fer la cançó, també estan com jo, eh? Sabatilla amunt, sabatilla avall. 905015304. És el Lucky Eye. Bé, avui, si aprofiteu els que sortiu por ahí a donar una volteta, a fer una mica de Kerres Pinheiros, doncs vigileu, sobretot, doncs, nit de dissabte, i s'ha de controlar, i s'ha de vigilar, perquè el cotxe està agafat, i fet un recto fort. 905015304, ens en fem una de cantó, cap a la dreta o cap a l'esquerra, els restos són forts, eh? I l'important que és? 905015304. And you can do the bell, and you get up. It's nothing you can do. Oh, aquestes cançons mítiques, de les pistes de ball, que ens fan passar una bona estona, que ens fan gaudir amb els amics, amb les amigues, amb la dona, amb la senyora, amb el swing de morning, and you can swing the fields. ¡Ale, paseillo! Hola, buenas noches, ¿cómo estás? Muy bien, ¿y usted? Bien, gracias a Dios, ¿eh? Como usted, aquí, en el Circo Loco, ¿eh? Es un circo, panteras y leones y los tiburones. Com et dius, tu? Com et dius? Mari, Mari, des d'on em truques? desde Huesca. Desde Huesca. ¿Me ves en Huesca ahora, Mari? Sí, ¿En Huesca me estás viendo? en Huesca. En Huesca. Pont. A quina part d'Osca andeu, reina? Pues es que, me han dicho el teléfono que estáis haciendo concurso de Sabadell. ¿Sí? Y digo, mira, voy a tocar. Pues bueno, voy a tocar a ver si me toca algo, Mari. A ver, claro, a ver si tenemos suerte. Bueno, i el meu amic no para de riure, El meu amic rialler, en Joiex, És el nostre Billy Brim in the morning to the night. Llama. Sí que el tenim, Maco com ell sol, i gros com un mussol, podríem dir, doncs. Aquí el tenim, el Joiex, el gran petit bailet, Doncs sí, aquest sempre m'acompanya, m'ha portat molta sort i moltes desgràcies. També el meu amic, amb aquest nassot que té, que li faig una bufadot, Bé, això arriba a la recta final, em diuen. Amics, amigues, gràcies a tots per haver-nos acompanyat nit de dissabte. Preneu cura, sigueu bons, tots, bons i bones. I abadum, bandera, in the morning to the night. Sunset Club in the welcome to the bare. Come on, everybody. Here we go. Ens veiem la propera setmana. Un petonàs. I a reveure, bona nit. Que Germana, gran hermano, peta, fins demà. Adéu.